l'han vertebrat al llarg dels darrers 40 anys, portades per diferents de les persones que hi van participar, però força unànimament es va aconseguir unir la societat local i nacional. Govern contra el feixisme, l'Assemblea d'Artistes, el Centre Excursionista, ens ha fet una il·lusió especial perquè és com tancar un cercle que el resultat va ser positiu, si més no endreçat. Es van aturar les excavacions de gredes. A nosaltres, com a Òmnium, entitat molt arrelada a la comarca, potser va ser un preludi del grup inicial, anomenat Comissió Promotora per la Comissió Gestora. Ella va ser una de les impulsores de tot aquest moviment. Sigui on sigui, segur que està contenta del que estem fent.